Bueno, aviam, comença l'època del trail running. D'aquí molt pocs dies estarem posats amb la primavera. Ens trobarem la necessitat de peces que siguin impermeables i que siguin, a més, molt transpirables. I avui vinc a presentar-vos, com no, de la gent de Haglos, una peça que es diu Gram. La peça Gram és una jaqueta feta amb Gore-Tex Active. Ja us vam parlar en un vídeo fa uns mesos enrere sobre aquesta novetat, aquest nou Gore, amb 28.000 columna d'aigua i una alta transpirabilitat. I, òbviament, han aplicat aquest Gore a una nova jaqueta que realment crec que marca la diferència. Què té de particular aquesta jaqueta? Aquesta és una jaqueta amb una caputxa molt generosa i amb un sistema d'ajuste que nosaltres li diem 3D. El que té de particular és que estirant de la nostra goma aconseguim ajustar completament la cremallera d'un sol, la caputxa, vull dir, d'una sola tirada, d'acord? Què més podem observar? Podem observar que només porta una butxaca, d'acord? La idea és treure-li el màxim de pes possible. Aquesta és una jaqueta que heu de saber que en la talla L pesa 320 grams. Quines particularitats té? Té la particularitat d'una cremallera que porta una doble tapeta, de manera que quan tanca és impossible que ens entri aigua a través de la cremallera, perquè es trobaria aquesta mena de barrera feta també en Gore-Tex, de manera que l'aigua ens cauria per sota gràcies a aquesta solapa. I la màniga és una màniga que ajusta molt i molt bé, que ens dona llibertat de moviments, però que té un semiguà. Què és un semiguà? En definitiva, ens trobem que està fet amb dos materials diferents, que són elàstics, que ens permet engarçar el nostre dit de manera que no se'ns pugui arremangar de cap de les maneres, i ens cobreix mitja mà de manera que ens protegeix a nivell tèrmic, a nivell vent, de forma molt, molt considerable. És una jaqueta molt comprimible, amb un nivell d'acabats altíssim. Si poguéssiu veure una miqueta de prop aquesta peça, veuríeu que els termosellats són excel·lents. Òbviament és una jaqueta amb Gore 3 capes. Més coses. Bé, una peça comprimible, poc pes, ja ho he dit, i que a més la podeu trobar, en el cas de les dones, amb tall de dona. D'acord? Res més. Una bona jaqueta pensada per als més exigents, en definitiva. Vale? Vinga, ens veiem.